Els 5 llibres poètics de l'Antic Testament tenen moltes cançons de lloança i admiració a Déu. També expressen consells molt savis per saber viure bé la vida. Són poemes que donen grans respostes a les grans preguntes que tots ens fem. I també inclouen grans profecies que, com sempre, s'acompliran en el seu temps. Cinc llibres poètics, Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. 5 llibres poètics de l'Antic Testament. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. 5 llibres poètics de l'Antic Testament. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. 5 llibres poètics. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. 5 llibres poètics. 5 llibres poètics. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. Job, Salms, Proverbis, Eclesiastés, Càntic dels Càntics. 5 llibres poètics de l'Antic